Bé, a veure, el que es preveu és un escenari bastant fragmentat i dues opcions molt probables. O que sigui el PSC que sigui la força més votada i per tant obtindrien una alcaldia que està en contra de la República, que no reconeix la repressió ni que hi hagi preses ni presos polítics, o bé que hi hagi una majoria independentista. Si volem que hi hagi aquesta majoria independentista, la força que està més ben situada perquè hi hagi un acord entre la CUP, Esquerra Republicana de Catalunya i Junts per Reus és Esquerra Republicana de Catalunya. Per què? Perquè som els més capacitats per tal de teixir acords, per tal de teixir consensos i perquè s'asseguin a la taula aquestes dues forces juntament amb Esquerra Republicana. Per tant, ha de ser la força més votada, Esquerra Republicana de Catalunya, per arribar a aquest acord si el que es vol és una majoria independentista a l'Ajuntament. Nosaltres som prioritàriament favorables a aquest acord entre la CUP, Junts per Reus i Esquerra Republicana de Catalunya.